Ei, bojos i boges! Els que hem viscut els canvis tecnològics dels últims 30 anys les hem vist de tots els colors. Des dels floppy disks magnètics de 3 polzades i mitja fins als DVD reescrivibles, passant per zip drives i CDs, des de les cintes de vídeo Betamax fins als discos de memòria sòlida, passant per l'emmagatzemament al núvol, l'iPod i la seva fracassada resposta de Microsoft, el Zune. AOL, Netscape Navigator o els diferents intents de cercadors, des de Webcrawler, adquirit més tard per AOL, passant per l'Icos i la seva fracassada adquisició per part de Terra Telefònica, que prèviament havia comprat Olé, el primer buscador en espanyol, Altavista, Yahoo i per fi Google. La densa història tecnològica dels últims 30 anys està plena de cadàvers i molts d'aquests cadàvers van arrossegar al seu darrere a milions de consumidors. Com sóc un friqui de la tecnologia i els trastos, o el que en anglès diuen un early adopter, m'he emportat unes quantes rebolcades. Encara recordo el primer Bluetooth dongle que em vaig comprar. Estava bastant bé de preu i fins i tot vaig aconseguir que funcionés, però el malson que representava configurar-ho i aparellar-ho va fer que abandonés el sistema ràpidament per poc pràctic. Amb els anys el sistema Bluetooth ha millorat bastant, però he de dir que l'única implementació de Bluetooth que he trobat que valgui la pena és la d'Apple. Els productes d'Apple, els aparells Bluetooth, funcionen com hauria de funcionar tots, sempre, de meravella i a la primera. Tant Windows com Android acaben sempre donant algun problema, encara que, com he dit abans, bastant millor que fa 15 anys, que era un autèntic desastre. Malgrat els molts fracassos tecnològics, la història s'escriu amb línies tortes, oi? La tendència general és sumament positiva. Només hem de veure el daltabaix que es produeix en qualsevol empresa o administració quan la tecnologia deixa de funcionar. I les coses que podem fer, com aquest canal, impensables fa tan sols uns pocs anys. No vull ni pensar com serà d'aquí uns altres 10 o 20 anys. Però hi ha alguna manera de blindar-se contra aquestes inversions de temps i diners en tecnologies equivocades? Al meu entendre, no. Sempre hi haurà un factor de risc, com sempre que s'intenta alguna cosa nova, però se m'ocorren algunes estratègies per intentar minimitzar aquest risc. 1. A no ser que la teva finalitat sigui jugar o investigar, compra't i centra't en el que necessites per fer la feina. Intenta trobar l'equilibri adequat entre potència i solidesa a l'hora d'escollir la teva eina tecnològica. 2. No esperis que la solució et vingui donada. Investiga, fes el teu due diligence. No et deixis influenciar per les paraules del venedor de torn. Els teus interessos i els seus acostumen a no ser els mateixos. 3. I per últim, però no per això menys important, tingues un pla B. L'estratègia millor planificada pot fallar. Per això és important sovint no posar tots els ous a la mateixa cistella. Com et deia, en aquesta vida hi ha poques garanties. Planeja de forma equilibrada i pren la decisió quan necessitis prendre-la, ni abans ni després. Hi ha riscos, sí, però també hi ha recompenses. Sense eines cada vegada millors i més sofisticades, encara estaríem traient-nos les puces els uns als altres dalt d'un arbre. Fins que ens olorem. Smell you later!